el Consell es troba actualment en funcions. Tanmateix, hi ha qüestions que no es poden defugir per la dignitat d'esta institució i de l'autogovern valencià. En els últims dies s'han creuat línies roges en la consideració i la resposta al principal problema que té la societat valenciana, que és la violència de gènere, la violència masclista. Primer, la negociació d'un govern valencià dirigida per una persona que ha estat condemnada per maltracte a una dona i que continua negant l'existència de la violència masclista. I després, la publicació d'un acord de govern que silencia el fenomen discriminatori de la violència masclista. Un acord oficial que parla de violència intrafamiliar, que se centra literalment en la igualtat entre totes les víctimes. Per responsabilitat institucional, per ètica també per responsabilitat social, no podem desprotegir a les dones que pateixen la violència masclista. Eixa és la major indecència, una anomalia insuportable. Per a això resulta inadmissible el negacionisme de la violència masclista, menys encara des de les institucions. Una violència que assassina, que maltracta i que subordina a milers de dones cada dia. Protegir a qualsevol víctima és un imperatiu ètic per a una societat decent, més encara a les víctimes d'un fenomen despreciable. La comunitat valenciana no pot convertir-se en una terra franca per al masclisme. La comunitat valenciana ha de seguir sent una terra de drets, de respecte i de dignitat.